ganan los Europa League. Aquest any el Correfoc de la Festa Major de Castelló ja la colla té 7 anys d'història i cada 2-3 anys hem intentat donar-li la volta perquè no fos sempre el mateix i tingués més al·licients pel públic i per nosaltres en el fons també. I aquest any hem agafat el patró del poble, que és Sant Llorenç, i hem agafat la pluja d'estels i hem ajuntat la història. A la plaça de la sortida, on començarà el Correfoc, hi haurà el judici. Allà es condemnarà Sant Llorenç, un cop sigui condemnat començarà l'espectacle pirotècnic i el Correfoc. Un cop arribem a la plaça de mig recorregut, que és la plaça de la Basílica, davant de la catedral de Castelló, allà hi haurà la crema de Sant Llorenç. Porteu-me a Llorenç ara mateix! I després, a la plaça final, al pàrquing de la Farinera, on hem, dels últims anys, hi haurà la pluja d'estels. La pluja d'estels estarà introduïda amb sorpreses que tampoc volem avançar, però serà més o menys després de la sortida de tots els bitxos i les estructures i abans del Castell de Foc. La Colla de Diables de Castelló, aquest any em sembla que és el 7è o 8è que des de que es va crear. En el fons cada vegada som més i tenim més, entre cometes, seccions. A part de la gent que fa de diable, que tira foc, hi ha malabaristes, hi ha una banda de percussió, hi ha xanquers, hi ha escopidors de foc, hi ha que tot surt al correfoc. L'assaig d'avui és, clar, sense material pirotècnic és sense foc, perquè a més, amb els temps que corren ara, tot està, ho tenim supercomptat, anem supera el cèntim perquè som conscients que el temps que corren ara i no volem deixar un sis. I clar, l'assaig d'avui és sobretot de la part teatralitzada, de saber on va posar tothom a cada moment, quan ha d'encendre un, quan ha d'encendre l'altre, quan ha d'estar apagat un, quan ha d'estar apagat l'altre, totes aquestes coses que el dia del correfoc no podem preparar. I a part, també és un assaig teatral dels 4 o 5 persones de la colla que fan personatges, assagen els diàlegs i aquestes coses. Aquí hi haurà correfoc, depèn dels senyors. És a les 11:15 del dissabte 10 d'agost, hi ha una tabalada pels carrers del poble, amb la nostra banda de percussió, que s'acaba just a la sortida del correfoc. El correfoc surt a les 11, en punt, de la plaça que hi ha davant de la biblioteca, el convent de Santa Clara. Nosaltres donem un munt d'informació per les xarxes socials, sobretot per Facebook i per Twitter, i algun any que hi ha fet mal temps o així, no suspenem fins a l'últim moment i tothom que si passés mal temps o així, que estigui atent a les xarxes socials, que per allà donem tota la informació.